En aquest ben dit parlarem de qüestions d'ús gramatical referides als dies de la setmana. La primera cosa que cal remarcar és que els dies de la setmana s'utilitzen sense article quan indiquem que són l'immediatament anterior o posterior al moment en què parlem. Dilluns vam fer pont i dissabte, en canvi, treballarem. Equival a vam fer pont el dilluns immediatament passat i treballarem el dissabte immediatament posterior al moment en què es diu. Sabem què és dilluns passat o dilluns vinent pel temps verbal, passat o futur, de la frase. Dilluns vam fer pont. Dilluns passat vam fer pont. M'han dit que dilluns tindré el cotxe revisat. M'han dit que dilluns que ve tindré el cotxe revisat. En aquest sentit, la nostra llengua funciona igual que el francès o l'italià. Lundi, on a fait le pont. Par contre, on travaillera samedi. Lunedì abbiamo fatto ponte e invece lavoreremo sabato. Usats sense article, els dies de la setmana funcionen realment com a adverbis. Dissabte, en la frase dissabte vam anar a ballar, es comporta igual que ahir vam anar a ballar. De manera que amb els dies de la setmana proppassats i propvinents usarem fins com amb els adverbis i no fins a. Fins dimarts, és a dir, fins ahir mateix, encara no m'havia tornat els diners. Aquesta setmana treballarem fins dijous. Si el dia de la setmana va acompanyat per una precisió que l'identifica com un dia en concret, ja no funciona com a adverbi i, per tant, va amb article i amb fins a. El dijous 9 d'abril fins al dijous 9 d'abril. El dissabte que vam anar a Peníscola fins al dissabte que vam anar a Peníscola. Usats amb article davant i sense més determinacions, els dies de la setmana, el dimarts, el dimecres, indiquen tots els o cada. Tots els dimarts, cada dimecres. Treballa de valent entre setmana, però el diumenge el dedica només a pescar. Finalment, observem que els dies de la setmana acabats en essa no canvien de forma en plural. Per tant, cal dir els dilluns o els dijous i no els dillunsos o els dijousos. Ben dit, direm dilluns vam fer pont o dilluns farem pont, sense article si és el dilluns immediatament anterior o posterior i fins dilluns i no fins a dilluns. I usarem l'article com en el diumenge per a indicar tots els diumenges. El diumenge va sempre a pescar.